Aquesta imatge és un dels trets de sortida de les festes de Sant Antoni Abat de Caldes de Montbui. És la tradicional foto de família dels abanderats abans del vermut que precedeix la diada de Sant Antoni a la Vila Termal, que se'l celebrarà diumenge que ve. El vermut és també la presentació oficial dels abanderats i les seves parelles. En general no estic nerviós, és com els nervis que tinc és perquè passi ja, perquè tinc moltes ganes de tenir-lo, saps? De que sigui la festa. Jo, de moment, nerviosa, el que és nerviosa no estic, però sí que la setmana abans, o sigui, a partir de demà, que és dilluns i tota la setmana fins al cap de setmana, fins al diumenge que ho és anar molt a tope, assajos i els nervis ja comencen a ser ja nervis de veritat. Bueno, jo crec que és una tradició de fa molts anys i com que també la família ho ha sigut, doncs, no sé, és com un honor. Per mi és un honor, sobretot ballar amb ella, perquè és un encant de persona i per mi és una nova experiència que de moment l'estic disfrutant i m'agrada molt. Sí, bueno, és això, és una tradició d'aquí Caldes i fa il·lusió participar. Estem molt il·lusionats en fer tot això, ja que és una festa molt típica del nostre poble i nosaltres volem ser partíceps d'això. Home, expectatives de que fer conèixer tot el poble a la festa aquesta i que vingui molta gent. Sí, és molt important, és donar una imatge de tu a tot Caldes i és molt important. Sí, bueno, estem molt il·lusionats i ho estem preparant molt bé, per així fer-ho molt bé i gaudir molt de la nit. El vermut ha estat precedit d'una actuació dels bastoners. És el preludi d'una festa en la que els abanderats i les seves parelles són els protagonistes i participen de totes les activitats. Des de l'esmorzar de bon matí, la missa on es reparteixen els panets, els 3 tombs, el ball de plaça i el ball de nit, on es fa l'intercanvi de bandera. Avui, per les famílies abanderades, són 4 famílies, ofereixen a la població, i convidats seus, amistats, etc., un aperitiu que serveix això, d'anunci a la festa. Aquí és on es presenten els abanderats i aquí és el tret de sortida de la festa. Entre les novetats d'aquest any a la festa hi ha un nou carro que la Facultat de Sant Antoni Abat ha restaurat al llarg dels últims anys i que estrenaran els 3 tombs.